Acá en la sección de así, pero no pensaba en que se iba a quedar así, ¿no? Es el momento de hablar de fiesta, cultura y tradiciones en Vens de Festa. Comienza la sección Vens de Festa en Revista de Sociedad, con la colaboración de Les Barraques, mestra artesana desde 1975. Vives y Marí, fábrica de tejidos. Roa, indumentaria valenciana. Margarita Bercher, especialistas en ropa interior regional. Una vuelta más en la señorita Ana Muñoz en el plató de Revista de Sociedad. Ya preparada, ¿qué tal? Ana Muñoz, ¿cómo estás? Muy bien, estoy encantada. Porque es la segunda vuelta que me digo en señorita este día. Muy bien, estoy. ¿Ah, sí? Claro. Pero bueno, a mis casi 40. Pero tú me dices la semana pasada o la anterior. Que tenía no, yo 26. Prefiero señorita que señorita, señora. Muy bien. Pues señorita. Sí, muy bien, este guadepín en su muy bien, todo el equipo. Tindrá, dona, pero tindrá que tendré ya el tracte que ya huiga. Claro que sí, claro que sí. Claro que sí, faltaría más. Ana Muñoz, ¿de qué parte me esta semana? De sol y fiesta. ¿Sol y fiesta? ¿Serán en...? No me digas que... De ya sol no ribem, el mal es que no ribem. A sol y fiesta, pero al festival de sol y fiesta. Pero Ana ya te ha matado. ¿Te pensabas que se anem a la playa? Claro, un chiringuito en la playa. Es lo que me ha vingut. Yo que sé, dic sol y fiesta, dic fogueres de Sant Joan. También. Ahora hablaremos después también. También, no? También, porque los fogueres están efervescentes. Ya ho tenim ahí. On fire. On fire, y on fire, y todo y en el aire, y todo. Bueno, pero comencemos Ana Muñoz. Un poquito más junto, un poquito. Sí, sí, sí. A uns 500 y pico kilómetros, más o menos, de Valencia. Bueno, comencem parlant de la crema de la falla patrimonial, de esta xira que s'estem marcant, sí. No, per ahí. Això és com un rock and roll, com un grup de rock, estan fent xira. S'estem marcant una xira de cremes de falla per ahí, per tot el món, que, sí, bueno, sí, que, sí. Que és d'agarrar-se els machos. Recordem que estan també falles pel món, que també duen les falles fora, però hombre, esta volta ha sigut la delegació de patrimoni, que ja saps que promocionen el valor de les falles, patrimoni material de la humanitat, que ho celebraren des de l'any 2017, i la delegació de promoció de la Generalitat, també a nivell de Junta Central Fallera, pues estan promocionant les falles per el món. I en aquesta ocasió se n'anem a França. Ja hem estat en França l'any 2011 i repetim. Hem estat moltes voltes, eh? Sí. Te dic una cosa, en la Casa Regional de València en París hem estat moltes voltes, eh? Que tu has cantat el himne i tot. Servidor també, sí, sí. Home, a mi no me dugueres, però bueno, però anales, no passa res. El pròxim viatge te'n vens. Del Brasillo. Tu ja saps que m'agrada anar del Brasillo. Del Brasillo. És que autòctonos som. Diran, ahí van, el de Catarroja i la d'Albal. Lo que mos agrada, eh? Lo que mos agrada, m'ha de lluir pel mito. I una pinta, crec que sí. Molt bé, efectivament. Si anem al Leucate, com se diu? Com se pronuncia? Jo és que diria Leucate, igual que tu. Leucate, clar, perquè la gent entenga si escriu Leucate, més que res, per si volen buscar-ho en Google, com és aquesta ciutat, una ciutat d'aproximadament uns 5.000 i escaig habitants que dobla la seva població en aquest cap de setmana, entre altres coses, perquè nosaltres n'aportem per almenys 50 o 60 ahir, una fotracà, que se sol dir. I de 5.000, 50 o 60 doblen la població. Calcula, si va Junta Central Fallera, les dues falleres majors de València, en les seues corts d'honors ne fan 26. Els pares, per lo menos de les falleres majors de València, me costa que les acompanyen. Ojo, la banda de música, són més de 50 o 60. Són més de 50 o 60. Aixina... Que igual diguem, la banda n'hi van 5. No, n'aniran 20 o 30, almenys. Això és una xaranga amb 600. 5 és una xaranga amb 600. Però t'he dit jo que, aixina, a ojo del buen cubero, Ana Muñoz, podem parlar de quasi 100. Ara m'ha dit quasi 100. Direm, com estava la plaça? Abarrotada. Pues aixina van estar en Leucate perquè no es van a poder menetxar. Tots apretats. Exactament. I m'ha cridat l'atenció perquè jo no coneixia la població i no coneixia el que allí es feia. Sí que de veres que recorde quan varen anar, anaven en el grup de Santa Bàrbara, en aquesta casa anaven en un grup folclòric a ballar, la Fallera Major de València anava també en un grup folclòric, en representació de València, de les seues festes. I ara, en aquesta ocasió, fija tu el dispositiu que s'ha muntat per a fer passar carrers, per aquesta població, i també, molt, molt, molt important, duguem una falla, la falla de la gira, la del patrimoni. La falla de la gira. Fija tu, ha estat en Cebisama, ha estat en el Palau de la Generalitat, on més ha estat la falla? Per tot el món. Pues, bueno... Va viatjar a Madrid, a l'estació d'Atocha, per exemple, també, vull dir, ha estat en un munt. I com se l'han portat a Leucate?
¿Com serà l'endut? Pues un camionet, com se transporta totes les falles. A més, una falla xicoteta. Ore, però... És una falleta en una columneta que té la so de la... Però que no té cap en el maletero. A més, un tràiler l'hauran dut en el seu camió. Doncs mira, supon que hauran dut això i els instruments dels músics. Perquè, clar, si va a la banda va ser els instruments. El del bombo, tot el tema... Claro, jo crec que hauran fet un pacte. El del bombo, diu, més tequina toque, diu la mateixa, però més càrrega de bombo. Exactament, que toque més fort el del bombo i que va cobrar més. Doncs supon que hauran carregat un bon tràiler per dur-ho tot, materials, tot, claro, per plantar. Un bon avió. Un avió en una bona bodega. Sí, cap una falla. Una falla xicoteta, sí. Una falla xicoteta, és xicoteta, home, més gran que el... florero que tenim així, però bueno, que és mitjaneta, vull dir, és una falleta mitjaneta. Una falla de Ximos TV, ja que dir-ho. Que te dic una cosa, que quan tu transportes una falla, tampoc la transportes ja muntada, vull dir, ocupa també... No, però és una columna, això va tot, crec que va tot d'una. Tinc que dir-te que esta volta la cremen, perquè clar, és la mateixa falla que l'han dut a diversos llocs, però que ara ja sí, que ja. A veure, que te digo una cosa, que ja estava bé cremar-la. Ja estava bé. Que és el signo de la falla. És que tenim molta costum d'anar repartint la falleta per ahí, però que ara ja, jo crec que està desgastada, ja n'hi ha que cremar-la. Indultar-la tots els dies... No pot ser. Un ninotet, però... Un ninotet, no, té 3 o 4, té molts poquets. O sigui, és una cosa com simbòlica, però allà estaran Marina i Sara per representar-nos a tots els valencians, per representar les falles, el patrimoni, que recordem que també és la pólvora, se van a fer coses en pirotècnia, va estar la música... A pegar-li la traca de la crema. Exactament. No sé quins tratges se duran, però qualsevol dels tratges que duen les falles majors de València segur que són preciosos i representen molt bé la indumentària valenciana, també les Corts d'Honor, així que van estar tot el cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge. Encara li dona temps a la gent a anar. Si estan veient-nos divendres... No les busquen per València, que no estan ara... Ara no estan a València. No estan, i no les busquen per Alacant perquè encara no hem arribat a Alacant. Efectivament. Però podíem anar. Parlem d'Alacant? Parlem d'Alacant. Perquè este cap de setmana ja n'hi ha mascletades en Alacant. Telita marinera. Lucero se va posar... I va fer caloret, caloret alicantí. No caloret faller, perquè ja el caloret faller ja no, però caloret alicantí. Efectivament, però anem a estar a aquestes festes, aquestes fogueres de Sant Joan anem a estar en Alacant. Per supost, està en auge ara l'exposició del ninot. N'hi ha una com una doble votació. N'hi ha la votació en la que tu vas, votes el teu ninot indultat en l'exposició d'Alacant, i també tenim una votació molt important, que és la d'Infogueres. N'hi ha una pàgina que... a la que tu pots votar el ninot que tu vols, i també hi ha un ninot guanyador, que és com un premi molt popular també, perquè és un premi gratuït, és un premi que la gent entra per a votar els ninots que vulgui. Això no serà molt de passar-ho per els grups i dir, vota a mi fora. Home, clar, però això és com, mi hijo se presenta a concurs, no sé què, vota su foto. Pues un poquet aixina. Home, pues n'hi ha alguns artistes que estan fent campanya, i també me costa que els artistes valencians estan ahí ja copando los... los primeros puestos. Sí, la veritat és que hi ha treballs molt bonicos en el tema de l'exposició del ninot. Jo, per als meus companys, en els que solc habitualment col·laborar, la veritat és que fan uns treballs preciosos. No sabria en quin quedar-me, perquè estan molt bonicos, diversos treballs. La secció especial està forta i enguany està complicada. I tenim a molts valencians en la secció especial, enguany en Alacant. La veritat és que hi ha més afluència de valencians en Alacant, d'artistes, artistes fallers o foguerers en este cas, quan van a Alacant, que de constructors o artistes de fogueres en València. Pensa que per dos motius, principalment. Una, per qüestió de probabilitat, si n'hi ha més falles, n'hi ha més artistes, per tant, després, allí n'hi ha menys fogueres, és més fàcil trobar un artista en València, entre cometes, que en Alacant, que en Alacant hi ha excel·lents constructors de fogueres, que no són el mateix les fogueres que les falles. A mi no m'agrada molt la fusió, perquè m'agrada que en Alacant veuré fogueres i en València veuré falles, la veritat. Però sí que és de veres que s'està produint aquest fenomen un poquet fusió. I sí que és de veres que hi ha gent d'Alacant que treballa. La meva falla, que és una falla en un poble, la falla Pol Albal, l'ha plantat 4 o 5 anys Carlos Salvadalejo, que és un artista alicantí, per exemple, vull dir, i en un poble. Sí que se dona, però se dona menys. Tenim, per exemple, el cas de Pertusa, que és un artista superrenombrat en Elda, alicantí també, que perteneix al Gremi de Constructors de Fogueres, que triomfa en Alacant i triomfa en València. Tenim el cas de Sergio Gómez, alicantí també, que també ha triomfat en València, en ninots i en bons puestos en les seues falles. Te dic que això és per nomenar-te'n ara... 3 o 4, però gent que triomfa. També tenim més casos de valencians que triomfen en Alacant. Pere Baenas. Com Pere Baenas, Ivan Tortajada, per exemple,
que ha triomfat varios anys consecutius. Sí, sí, sí. Paco López en la seva pintura, col·laborant en altres artistes, també ho ha fet molt bé. L'any passat guanyava Xavi Gámez, de Catarroja, de més, vull dir. De Catarroja descoberta. I el Val sense fona més. Si voleu xiques guapes, quan diuen al Càcer i Picassent. No sé d'on ve ixe dicho, perquè a mi jo estic molt en desconforme en ixe dicho. En lo que jo vull, que el Càcer i Picassent, però per què el Val sense fona més i les xiques del Val, què mos passa? Ja, però bueno, tu eres la casera. Ni la descobrim com Catarroja ni xiques guapes, jo no sé. Se quedem ahí en tierra de nadie, que no me pareix molt bé a mi. Mascletades, anem a tindre... Mascletades i Luceros. Anem a tindre una plaça molt bonica, com és la de Luceros en Alacant, que té una ressonància molt xula, també. Sí, i m'agrada molt perquè tu pots estar ahí en la teua cerveseta, en el teu tentempié, tranquil·lament i damunt de la mascleta. Pràcticament. És un d'aixòs puestos on se dona que el foc i la gent estan propet, i en el que pense que també s'aplica l'excepcionalitat de la festa, perquè si no, no se podria disparar. Si deixes 20 metres o 30 metres de seguretat, no se pot. És que te minxes la plaça. Clar, s'entén des del centre, crec que és, cap als llocs. Però bé, hi ha una sèrie de normes i de regles que marca la Unió Europea. Jo això vull que aclaro, perquè hi ha gent que se pensa que són coses dels ajuntaments, o que l'Ajuntament, per exemple, en el cas de València, deixa o no deixa disparar, si és una cosa capritxosa de l'Ajuntament. Ja fa molts anys que se fa una excepció per l'excepcionalitat de la Festa de les Falles, en aquest cas en València. Per què? Perquè no se pot disparar en la plaça d'Ajuntament. Ja fa anys que no haurien de disparar, se fa una excepció, se fa una excepció, la seguretat és molta, hi ha uns seguros molt forts i molt importants. Jo he compartit mascleta amb la gent dels seguros, que venen de fora, per cert. Gent de fora, no són espanyols. I venen, visiten, perquè ha estat també en companyia del meu amic Miquel, i ha estat en ells, i ell és el que me'ls ha presentat, ja m'està comentant on ells i tal, i ell els ensenya i té molt d'invito a ensenyar l'Ajuntament, el que costa accedir a l'Ajuntament, que has d'ensenyar la teva acreditació fins a 3 voltes per arribar al lloc on vosaltres veiem la mascleta, perquè ells vegin quina seguretat n'hi ha de veres i quin dispositiu, el dispositiu de policia, policia especial, secreta, entre el públic... Que d'això tenim que parlar largo i tendido. Vull dir, igual, n'hi ha un dispositiu muntat molt important perquè tot transcurrisca en la seguretat idònia, perquè n'hi ha molta gent a acumular en molt poc de temps. Si volen veure els que ja estan allà en Alacant, si és sort que tenen, que les poden veure ja tots els dies. Anar a la platxeta, al Postiguer, tornar a la mascleta. Efectivament, que estiguin fent un reportatge de nosaltres i es cam prenent el sol, el Muñoz té un servidor. Que bonico, tindríem que repetir un guany. Això s'ha de donar, tenen que fer l'aniversari. Anna, vamos allà. D'eixe posado veraniego teu i meu, que bonico. Que bé quedem. Estava tenint del bracillo per la playa. Molt bé. La setmana que ve parlem més. I lo del posado veraniego ja ho parlarem. Vale, molt bé. Gràcies, Ana Muñoz. A mi fins així el Vens de Festa d'esta setmana. Hasta aquí la sección Vens de Festa, con la colaboración de Les Barraques, mestra artesana desde 1975. Vives y Marí, fábrica de tejidos. Roa, indumentaria valenciana. Margarita Bercher, especialistas en ropa interior regional.